Per a mi la lectura és una passió. Per a mi la lectura és, en cada una de les novel·les que llisc, és conèixer noves aventures, conèixer altres vides. I per això vos recomane llibres, novel·les. M'encanten les novel·les escrites per dones. M'encanten com descriuen els personatges, com conten les seues històries. I per això vos vaig a recomanar unes quantes autores latinoamericanes d'uns llibres que jo he llegit que a mi m'encanten. Vos recomane a Laura Restrepo, Delirio. És una novel·la molt apassionant que vos portarà a unes ciutats de Colòmbia. Vos recomane també a una autora argentina, Claudia Piñeiro, en Las viudas de los jueves, que també vos farà veure un altre món, una altra vida. I Mujeres de ojos grandes, d'Ángeles Mestreta, en el que també veureu com distintes vides de dones de distintes posicions socials com s'enfronten a la seva vida dia a dia. I qualsevol llibre que trobeu de la temàtica que vos agrada, l'important és que llegiu.